i anava bé doncs, que ell poguessin fer la fecundació in vitro amb aquella mostra. No? Resulta que va arribar el dia de fer la fecundació in vitro i quan van descongelar la mostra ens truca el metge i ens diu: nois, em sap greu però està malament la cosa, no ha anat bé, no hi ha qualitat suficient com perquè us pugui dir que hi haurà un màxim de possibilitats d'embràs, un tant per cent molt elevat perquè la mobilitat no està bé i tal, per tant millor que aneu a donar, agafeu un donant també d'esperma si voleu assegurar el tret. Clar, t'hi jugues molt, tens pocs diners, teníem, nosaltres ens ho jugàvem tot a una, en el nostre cas, o funcionava la primera o no teníem més diners per fer més intents, i a més ens quedàvem hipotecats de per vida, perquè bueno, havíem ampliat hipoteca, diguem, a 25 anys, i o funcionava o pagues igualment, perquè tu pagues igualment l'agència perquè et fa els tràmits, pagues igualment la noia almenys els primers mesos, fins que saps si l'embràs va endavant o no, i no, el cost no és el mateix que si l'embràs tira endavant, però sí que és un cost bastant elevat encara que falli. Llavors, bé, el doctor ens va dir donar donant, per tant al final vam haver d'anar donant d'òvuls i donant d'esperma, o sigui, van haver de ser dos donants, no? Donant anònim, vam veure alguna foto de petitó, del noi de petitó, però res més. L'historial mèdic sí, l'historial mèdic el tens, igual, exactament igual quan es fa aquí un donant, una fecundació in vitro un donant, però ja està. Llavors, això vam per internet, ens van passar una web d'una empresa de Califòrnia de donants d'esperma i la nit abans de fer la fecundació, dos nits abans de fer la fecundació in vitro, ja ens teniu a casa, més amb el canvi horari, no? Doncs buscant un donant que ens semblés adequat, que clínicament no tingués massa historial mèdic, que estigués més o menys bé, que és el que, en el que ens vam centrar. I li vam dir al doctor: mira, ja està, us enviem la mostra, perquè va així, eh? O sigui, és molt, molt de pel·lícula, però és així. Nosaltres érem a Catalunya, érem a Valls, a casa nostra, i el doctor estava allà esperant que nosaltres escollíssim un donant i que la clínica aquesta, o sigui, l'agència que tenia les mostres, li envies la mostra a la clínica, a l'hospital on havien de fer la fecundació in vitro per tirar endavant la fecundació in vitro. I bé, es va fer. I vam tenir molta sort perquè la Irene, que és la noia que portava la nostra filla, és una noia impressionant, és una persona impressionant. Ni nosaltres mateixos ens imaginàvem que poguéssim tenir una relació tan maca, encara la tenim ara, i ella va estar des del moment que la vam conèixer, bé conèixer per telèfon, perquè clar, nosaltres la vam escollir un cop vam tornar a casa després del viatge. El que li vam demanar és que havia de comprendre que no podíem viatjar, que per tant podíem estar al seu costat només a distància, moralment i emocionalment, però a distància, i ella ens va entendre perfectament, ens va dir que ho comprenia, i que ens volia ajudar i que li feia feliç de poder-nos ajudar. No? Llavors, mentre va durar el procés de fecundació in vitro, ens va estar trucant, informant, enviant correus, o sigui, molt més del que nosaltres no volíem atabalar-la gaire per no atabalar-la, perquè estigués tranquil·la, que no la volíem agobiar, diguem. No? I era ella la que ens trucava, la que ens escrivia, la que ens informava cada moment de com estava, de com anava el procés. No? I bé, quan es va quedar embarassada, igual, ens van donar el positiu. Jo els volia llegir, no sé si és molt tard, un trosset del llibre. Sí. Un trosset del llibre que és del moment que vam saber, quan ens van dir que estàvem embarassats, diguem, que la Irene s'havia quedat embarassada, no? Perquè vegeu que és emotiu, que a part de tècnic és molt emotiu. Diu: l'endemà, la transferència dels blastòcits a l'úter de la Irene va anar molt bé. La seva parella la va acompanyar en cotxe a la clínica i, tot i que el trànsit era molt dens a l'autopista que anava de San Diego a Los Angeles, van aconseguir arribar a l'hora prevista. La Irene era una dona absolutament previsora, que no deixava res a la improvisació, i això ens agradava molt. Tant abans com just després de la transferència, moments en què la Irene va estar unes hores fent repòs absolut, ens vam mantenir en contacte per telèfon. Per a nosaltres era un dia molt important i ella ens transmetia constantment la seva comprensió i empatia, que ens feia sentir segurs. I ja estava fet, tot havia anat bé, i ja només quedava esperar els 15 dies de rigor per saber si estàvem embarassats i encomanar-nos un cop més a la sort perquè no vinguessin bessons. Més diners, bessons, més calés. Era el dia 2 d'agost de l'any 2011 i tot just l'endemà marxàvem de vacances al poble de l'Escala, a la Costa Brava, on habitualment estiuejàvem. Aquells dies ens van venir com caiguts del cel per poder-nos refer del cansament acumulat. Estirar-nos a la sorra de la platja, sentint l'escalfor del sol a la pell, amb els peus dins l'aigua fresqueta de la Mediterrània, somrient i preguntant-nos si seria nena o nen, tots dos teníem predilecció per una nena, va ser el nostre bàlsam per sentir-nos com dues persones noves 15 dies després,
quan ens havia d'escriure la infermera de la clínica. Fins aquell moment el temps se'ns havia fet etern. Les incerteses, les pors, els tràmits, els inconvenients i les davallades de les il·lusions de les desil·lusions havien allargat els mesos. Però aquell dia la sensació va ser la contrària i ens va semblar que tot havia anat molt de pressa. Només feia 6 mesos que havíem viatjat a Los Angeles i potser el nostre fill ja existia. Vam aprofitar la xarxa wifi de la platja de l'Escala per connectar el portàtil al món i rebre la notícia en aquell lloc tan bonic. Algun dia el nostre fill o filla ens preguntaria com havia estat aquell moment i ens feia il·lusió poder-li dir que havia estat un moment irrepetible en un lloc meravellós. I ara sí, un cop més el correu en negreta i un cop més el Xavi i jo agafats de la mà notant la mà suada de l'altre i el cor a 200 per hora. El clic al ratolí i enfocar la vista a les paraules i les paraules que es dibuixaven. I sí, positiu, va ser un esclat immens d'alegria. El cor se'm va eixamplar, la respiració de cop va deixar de ser continguda i vaig fer una inspiració profunda, agafant tot l'aire que durant mesos no havia agafat. El Xavi i jo ens vam abraçar molt fort, els ulls es van trobar i les nostres paraules es van sobreposar. Enhorabona, mare, enhorabona, pare. Si no ho llegeixo tot ja. De dir-vos, si aquí ens van donar el positiu, i des d'aquest moment la Irene, la noia que va portar la nostra filla Estel, es va portar com no ens havien... No és que no ens ho haguéssim imaginat, és que de ningú... jo no havia conegut mai ningú a la meva vida, de totes les persones que he conegut, tan bona persona, tan bona persona, que fins i tot costa de creure. No? Contínuament ens deia com es trobava, ens enviava fotografies de la panxa, perquè veiéssim la panxa com creixia. Ens enviava fotografies de la seva família, el seu fill, nosaltres també li vam començar a enviar fotografies i així a distància ja va haver-hi molt de feeling, no? Allò que notes que et caus bé i cada cop teníem més ganes de trobar-nos, no? I desgraciadament no podíem viatjar perquè no sabíem encara el cost final, perquè pot haver-hi problemes, com més problemes, si sorgeixen problemes el cost augmentava, no? Per tant, no havíem d'estar molt continguts i no podíem viatjar, però les ganes que teníem d'anar a veure-la i de viatjar eren terribles, no? I llavors l'embràs va ser una miqueta, vam passar-lo amb una mica d'ansietat perquè et sap greu no poder estar al seu costat, més veient que era tan bona persona, que era tan altruista i que es portava tan bé amb nosaltres, ens sabia molt greu no poder estar allà amb ella, no? I es va fer una mica, es va fer bastant dur, es va fer dur i a part de que, clar, ella t'explica, els metges, els doctors et donen els resultats de totes les revisions, però tu no ets allà, no veus com menja, no veus què fa diàriament i tot i que confies, clar, tampoc la coneixes, tu veus que és molt bona persona, veus que s'està portant molt bé, però sempre tens aquell petit dubte de dir, ostres, però m'agradaria veure-ho, no? Tot això amb els propis ulls, i no ho podies, no? No ho podies veure fins que no anessis a buscar a la criatura. I llavors realment, 2 setmanes abans vam poder viatjar, 2 setmanes abans de la data prevista de part vam viatjar. Dir-vos en tot això, la part judicial, diguem, què passa quan neix aquesta criatura a l'hospital? A nom de qui va el certificat de naixement? Doncs, mentre tot aquest procés tira endavant, mentre la noia està embarassada, allà teníem un advocat, vam agafar un advocat, és obligatori per llei tenir un advocat que et porti aquest tema, que és el que et fa els contractes amb l'agència, et redacta els contractes amb la mare de lloguer, redacta els contractes amb els donants, i un cop ho tens tot signat i ho has tirat endavant, el que fa és portar-ho a les corts, llavors hi ha una resolució judicial, no? Es fa un judici que en el qual normalment no és presencial, no hi has d'anar, a vegades sí que t'hi fan anar, en el nostre cas no va ser així. Hi ha una resolució judicial que diu que el pare natural, no? Que resol que els pares naturals d'aquella criatura que naixerà d'aquella persona tal, no? Que és la mare de lloguer, som jo i el meu home, no? És una persona de Yolanda i el Xavi i tal, són els pares naturals d'aquesta criatura que naixerà a l'hospital, està previst el part per tal dia, doncs queda tot estipulat allà, no? Llavors què passa? Quan la criatura neix a l'hospital, el certificat de naixement, ja, o sigui, l'hospital ja té una resolució judicial aquesta, té la còpia de la resolució judicial que l'advocat li envia, i ells amb aquesta resolució judicial ja fan el certificat de naixement. Aquest certificat de naixement ja va a nom, ja constem com a pares, jo i el meu home. No consta ningú més en el certificat de naixement, constem nosaltres com a pares naturals. O sigui. Només en la resolució judicial ve explicat i especificat tot el procés. No? Llavors nosaltres, us explico la part més emotiva, vam viatjar 15 dies abans, ens va venir a buscar la Irene a l'aeroport, embarassada, amb una panxa d'aquí allà, ens va emocionar molt. Va ser com ella, en el llibre, si algú llegeix, al final ella ja fa una pila que explica com va viure ella el procés, això és molt maco, perquè a part d'explicar jo el meu punt de vista, ella explica com ho va viure, per què va voler ajudar-nos i com ho va viure, no? I ella diu una cosa que realment era, quan ens vam trobar a l'aeroport va ser com si ens trobéssim amb una família d'aquesta que tens lluny, o amics, que a vegades són més que la família,
i que no veus i que tens moltes ganes de veure, i quan et trobes amb aquesta gent, doncs trobar-nos amb ella i amb la seva parella i amb el seu fill va ser com sentir això, no? No ens coneixíem, però era com si ja ens coneguéssim, i teníem aquesta sensació, no? De moltes ganes de trobar-nos, d'abraçar-nos, i va ser molt emotiu, no? Fins i tot ens volia portar les bosses, ella embarassada aquella de la nostra filla, i ens volia portar les bosses, les maletes, ajudar-nos, no, Déu, per favor, no. I llavors els 15 dies fins al parc vam estar junts, tot el que vam poder, tant com vam poder. No és obligat, ni t'obliga ningú, ni la relació que has de tenir, no. Però nosaltres és que ens trobàvem molt a gust. Llavors el dia del parc va haver de ser programat perquè va haver de ser cesària, perquè no dilatava. Els doctors van dir tal dia cesària, i en teoria no pots entrar en una cesària, no pot entrar ningú, només la dona que apareix i ja està. Però ella va estar insistint, la Irene va estar insistint, els doctors insistint, fins que, tot i que els doctors sabien que jo era la mare, perquè allà ho tenen claríssim, és a dir, allà tenen claríssim quan els hi ha una resolució judicial així que tu ets la mare i te tracten com a mare, però clar, és una operació, en una operació no pots entrar, no? Però la Irene va estar insistint i al final em va venir a buscar la doctora, em va dir entra perquè és que aquesta noia és que no callarà fins que no entri, i bé, em va deixar entrar, m'han deixat entrar a mi i a la seva parella, i vaig poder veure com naixia la meva filla, no? I allò va ser, bueno, un dels moments més feliços de la meva vida, perquè és inexplicable, tot i que vaig veure, vam posar allà davant mateix, vaig veure com tallaven, com obrien, com tot, i encara no era mai, però el fet de veure-la néixer va ser, bueno, molt emocionant, no? I després, el primer que vaig voler és que la Irene veiés la nena, també, perquè trobava lògic que l'havia portat a la seva panxa 9 mesos, trobava lògic que la veiés i que la toqués, i li vaig dir a l'infermera, l'infermera fins i tot es va sorprendre, perquè es veu que hi ha gent, doncs, que no ho vol, no? Clar, hi ha de tot, i tu, al final, ets el pare i és el que decideixes, no? Però nosaltres trobàvem injust que ella no la veiés. I realment, li van ensenyar, però és que després vam estar 15 dies més, abans no van tornar a Catalunya, i ens van tornar a passar els 15 dies junts. O sigui, ella venia a l'apartament on érem nosaltres, ens convidava a casa seva, nosaltres la convidàvem, que si sopar, que si dinar, la criatura, i l'agafava i tal, i se la veia realment feliç, o sigui, se la veia feliç d'haver-nos ajudat, no parava de dir-nos, no? Estic molt feliç per vosaltres, sé que sereu molt bons pares, i és que ens va convèncer, perquè fins i tot al principi dèiem, no, ho fa per diners, sí que ella tenia feina, i ella és administrativa, treballa, té feina, no necessitava els diners per viure, diguem, eh? Però bueno, sempre penses, bueno, fa per diners, no? Però és que al final ens va arribar a convèncer de que no, de que ella estava feliç per haver-nos ajudat. I realment ens ho ha acabat demostrant, perquè ara torna a estar embarassada, la mateixa noia, la Irene, torna a estar embarassada per una altra parella, per una altra família, i està ajudant una altra família. I diners ara segur que no li falten, però torna a estar embarassada, no? I això demostra que és una persona amb un altruisme, bueno, fora del comú, vaja, jo penso que és fora del comú, eh? I bé, no sé, res més, que l'Estèlia té un any, que vam tornar, que tot va anar bé, que la vam poder inscriure sense problemes, gràcies a aquesta instrucció. Vam anar al consulat espanyol a Los Angeles, amb la documentació que ens van donar, el certificat de naixement, la resolució judicial, i no va haver cap problema, ens la van inscriure com a filla nostra sense cap mena de problema, vam venir aquí, vaig tenir la baixa per maternitat, i no hem tingut cap mena de problema, no hem tingut cap problema fins ara. Ara la nena ja té un any, està molt maca, està molt espavilada, i ja li comencem, bé, ja fa temps que li expliquem, que li ensenyem el llibre i l'ensenyo, perquè aquí al llibre hi ha una fotografia de la Irene amb mi, la Irene embarassada, i perquè vagi acostumant a com ha nascut, això, perquè vagi creixent sabent ja, una miqueta tenint interioritzat com ha nascut i d'on prové, i que no li haguem d'explicar així de cop i volta un dia quan sigui gran, no? I és que tu filla has nascut, no, sinó que ja creixi sabent que hi ha alguna cosa, que hi ha alguna cosa, segurament algun dia ens preguntarà i li explicarem millor, però ella ja creixerà sabent, doncs, que va néixer a Califòrnia, que la va tenir la Irene, tal, no? I bé, ja està, no sé, res més, fins aquí. Si em voleu preguntar alguna cosa, alguna curiositat, que a vegades ja no sé si... Perquè jo ho tinc tan assimilat que... i ho parlo d'una manera tan normal que... Sí, sí, crec que podem fer que parli al Joan, i al final, que si algú té algun dubte, esperem.